Jo crec que hi ha aportat un canvi de percepció de la pròpia ciutat i de la pròpia ciutadania de que si Barcelona vol, Barcelona pot. El que realment fa que guanyi un equip o un altre, evidentment, és tot el treball dels Sailors i de l'equip, però sobretot la innovació i la tecnologia. És una prova on el millor disseny de vaixell és el que realment marca doncs la capacitat o les probabilitats de guanyar les regates. Fem servir sistemes que aprenen de les dades, i aquest és un aprenentatge automàtic, per intentar optimitzar al màxim el disseny. O sigui, és una intel·ligència artificial molt lligada a l'optimització d'un disseny. Jo m'encarrego de fer les eines de simulació perquè els dissenyadors puguin provar els seus dissenys, saber si van millor o pitjor de manera molt fàcil, no? Que no s'hagin de preocupar de com funciona el simulador, sinó que puguin apretar un botó i dir, ostres, aquest disseny va millor en aquestes condicions o va pitjor. Aquesta és la meva feina.